El pavelló 1 d'octubre de Balaguer ha acollit aquest diumenge al matí el Campionat de Catalunya de concurs de sardanes de punts lliures. L'equipament ha fregat el ple absolut per veure com la colla de Sabadell mirant al cel s'emportava el Campionat de Catalunya en les categories de colles grans i juvenils amb la seva secció Cabirols de l'agrupació. Bé, ha sigut una temporada complicada pel grup en general, perquè aquest any fem 75 anys i hem estat organitzant moltíssimes coses, hem organitzat molts actes i a sobre haver de muntar aquestes sardanes, aquestes coreos, ens ha suposat un esforç encara extra, hem gastat moltes hores a tot això i la veritat és que supercontents amb aquest resultat perquè hem suat molt aquestes 2 últimes setmanes perquè això arribés a ser el que ha sigut avui. Més d'una quinzena de colles d'arreu de Catalunya han participat en aquesta prova de modalitat de sardana esportiva en què els conjunts preparen diverses coreografies per cada sardana. A banda de les categories ja mencionades, també s'han citat al Campionat de Catalunya disputat a Balaguer les colles de les categories de veterans i infantils, proclamant vencedors a Aires, Gironins i Dimoniets de Lleida respectivament. Així doncs, el públic assistent al pavelló 1 d'octubre ha gaudit d'una matinal sardanística amb un alt nivell en les coreografies proposades pels diversos conjunts. Jo ho he trobat magníficament bé, un treball impressionant de totes les colles, tant des dels petits fins als més grans, i crec que és un treball molt intens, perquè això és difícil, i jo felicito totes les colles, tant les que han guanyat com les que no. El campionat forma part dels actes de la capitalitat de la sardana que acull la ciutat de la Noguera i que portaran fins a Balaguer els Premis Capital de la Sardana que s'entregaran el pròxim 17 de desembre.